Vostè es baralla absolutament amb tothom amb qui està. Es va barallar amb la seva número 2, la senyora Fina Guix. Perdoni, la senyora Fina Guix és entre el públic i li pot notificar que no ens hem barallat en cap moment, El que diu la senyora Orriols és fals, i li posaré un exemple. Vostè diu tancarem la mesquita. Vostè no pot tancar una mesquita. El meu programa electoral, senyor Joaquim Colomer, no diu que tancaré la mesquita, diu que iniciarem els tràmits legals per intentar tancar la mesquita, com s'ha fet arreu d'Europa quan hi ha hagut processos de radicalització vinculats a actes terroristes. Perquè quan qui atempta contra els drets de les nenes i les dones és l'islam, vostès acoten el cap i miren cap a una altra banda. Això no és feminisme, senyora Chantal, això és covardia. Volem que la senyora Maria pugui anar al caixer a treure tota sola els seus diners, sense que ens li fumin estrabada i la tirin a terra. Fomenta l'odi i la crispació. Però no li permeto, perquè aquí l'únic que ha fomentat l'odi és la mesquita de Ripoll que vostès van autoritzar i van donar la llicència d'obres. Ells són els que han fomentat odi a la nostra vila, no pas jo. Ara és el torn de la senyora Sílvia Orriols d'Aliança Catalana. Balanç municipal. Han set 4 anys intensos. És cert que no tenia experiència prèvia en política, però no és pas menys cert que el cordó sanitari que m'han fet la resta de regidors m'ha espavilat. He complert amb els meus electors, no m'he desviat ni un pam del meu programa electoral, he defensat els seus interessos i la seva voluntat per damunt de qualsevol correcció política i per damunt de qualsevol ordre de partit. M'he pres la llibertat de fer de cap de l'oposició, tot i que a priori no em tocava a mi, i m'he trobat a davant un bloc compacte i uniforme format per tots aquests candidats i les seves formacions polítiques que tant fa el color que facin servir o les sigles que representin, perquè tenen un únic projecte per Ripoll, que és el de continuar permetent aquesta degradació, aquesta inseguretat i aquesta islamització que patim. De fet, no entenc per què no es presenten o no concorren a les eleccions sota una única llista, potser perquè els hi costaria més de repartir-se les nòmines i les cadires. Penso que he aportat sentit comú, que ja els avanço que en política és el menys comú dels sentits, i penso també que he aportat sinceritat i perspectiva, perquè si hi ha un problema que tinguin els polítics és que sovint viuen aliens a la realitat que els envolta. Ells no tenen immigrants conflictius al replà de casa, ells no tenen problemes per arribar a final de mes, viuen en un món paral·lel i confortable i per això es poden dedicar a anar signant i legitimant polítiques socials tan nefastes, tan injustes i tan forassenyades. Han set 4 anys d'anàlisi i de propostes, n'hem presentat una quarantena llarga, no han reeixit, no perquè no fossin propostes encertades, sinó perquè la resta de regidors han prioritzat clarament el cordó sanitari abans que les necessitats i els interessos dels ciutadans. He fet el que he pogut, no ha estat fàcil. Membres de l'extrema esquerra i membres de l'Associació Islàmica de Ripoll han fet irrupció a la sala de plens per intentar coaccionar-me i puc dir amb el cap alt i amb orgull que no se n'han sortit. Han set 4 anys d'una lluita titànica i solitària per traslladar i visibilitzar dins la sala de plens allò que molts diem i pensem al menjador de casa. I han set també 4 anys de setge, de menyspreus, d'amenaces, de judicis i de joc brut. Contra tot pronòstic, ja ho veuen, ho he resistit. I no només ho he resistit, sinó que em veig amb cor de tornar-hi, amb més força i amb més raons que mai. Amb un equip al costat fantàstic, ple de persones honestes, de persones valentes, que m'han fet costat en tot moment i a qui vull aprofitar aquesta avinentesa per traslladar-los la meva més generosa gratitud. Moltes gràcies. Si a diferència de la resta de regidors del consistori, jo he votat a favor de tot allò que beneficiava els ripollesos, independentment de qui hagués presentat la proposta, perquè em dec als ciutadans. Jo no tombo propostes ni mocions per raons polítiques ni raons electoralistes, senyor Vilaseca, com sí que fa la CUP, el partit del no permanent. Perquè fer oposició no és perjudicar els ripollesos per interessos partidistes, fer oposició és pressionar l'equip de govern en tot allò que s'equivoca, i això ho hem fet.
En aquests 4 anys he set testimoni d'episodis surrealistes que m'agradaria compartir amb tot el públic. He vist com un dels pobles amb més vels islàmics per metre quadrat era proclamat vila feminista. He vist com el Consorci de Benestar Social i l'Ajuntament aprovaven un pla de convivència municipal en col·laboració amb l'associació islàmica que va contractar l'imam terrorista i que va permetre crides a matar infidels dins el seu centre de culte. He vist com els altres regidors no només es negaven a declarar persones no grates als terroristes del 17A, sinó que n'hi havia un que proposava fer-me persona no grata a mi, regidora escollida democràticament a les urnes. Això no és la casa de la vila, això és la casa dels disbarats. Salvem Ripoll. Sí, la senyora Chantal, el Consell de Dones va sortir d'esquerres i el vot a favor del vel islàmic a les aules de primària ripolleses també va sortir d'esquerra, perquè quan qui atempta contra els drets de les nenes i les dones és l'islam, vostès acoten el cap i miren cap a una altra banda. Això no és feminisme, senyora Chantal, això és covardia. Gràcies. Algú vol afegir alguna cosa amb el seu temps? Senyor Colomer, vol aprofitar? No tenen l'obligació d'acabar-lo, ja ho saben. Si no, pot... Segueix sent ella la que ha de continuar? No. Ella té el dret d'acabar o no acabar el seu temps, tal com hem explicat a les normes del debat. Vostè encara té 45 segons, si li vol replicar. Sí, la replicaré perquè jo crec que una mica amb el que deia el company Colomer. Jo crec que la gent de Ripoll s'està creient un missatge per part de Sílvia Orriols que és impossible que pugui portar a terme. Del programa electoral que porta, segurament hi ha unes 5-6 propostes que són completament il·legals de poder fer. Hi ha unes 4 propostes que no és que siguin il·legals, però són impossibles perquè com a administració local no té competències per poder-ho fer, i l'única que sí que pot fer és el tema de l'ADN de les caques dels gossos. Però a part d'això no podrà fer res més. Gràcies. El senyor Vilaseca també ha esgotat el temps. 1,26 per al senyor Colomer, si els vol aprofitar. No, 0. Sí, no li queda res, senyor Vilaseca. Si vol aprofitar l'1,26, no està amb l'obligació de fer-ho, senyor Colomer? Sí. I la senyora Orriols també té temps. 2,46 per ser exacte. Senyor Colomer, quan vulgui, que si no els segons passen, Quan comenci, suposo. No. Endavant, doncs. Doncs, com bé dèiem, i li deia abans amb el Bike Park, i li dèiem tantes propostes com hi haguin, Ripoll el que necessita és que hi hagi activitat, que es revitalitzi, que funcioni i, per tant, que hi hagi economia. Necessita que els ripollesos i ripolleses puguin treballar, puguin guanyar-se la vida. El no pel no acaba portant a res. Hi ha coses que han de ser no, però n'hi ha moltes més que han de ser sí. I, per tant, aquesta serà la nostra tendència i la nostra proposta. Volem que el comerç funcioni, volem que la indústria tiri endavant, volem que els ripollesos i ripolleses es guanyin la vida i, per tant, treballarem amb totes aquestes propostes. En parlarem de propostes en el proper bloc. El senyora Orriols encara té temps, si el vol aprofitar, o passem... Sí, doncs endavant. Sí, totes les propostes, cadascuna de les propostes que hi ha escrites al nostre programa electoral es poden fer, són legals i depenen de l'Ajuntament de Ripoll. Altra cosa és que vostès no estiguin disposats a assumir aquests riscos ni a fer discursos incòmodes. Nosaltres sí que hi estem disposats a assumir tots aquests riscos, ho hem demostrat a bastament i estem disposats a fer nosa a qui qüestiona el nostre model de vida occidental. Senyor Colomer, 48 segons. Si els vol, són seus. Estic molt d'acord amb el que ha dit el company Vilaseca i el que diu la senyora Orriols és fals. I li posaré un exemple. Vostè diu tancarem la mesquita. Vostè no pot tancar una mesquita. Vostè no pot tancar una mesquita. Una mesquita que té tots els permisos i que té totes les autoritzacions. Vostè no pot tancar, igual que no pot tancar qualsevol comerç o qualsevol indústria, o no pot tancar una església. Per tant, sisplau, sigui precisa i digui les coses que realment pertoquen. Gràcies, senyor Colomer. Senyora Orriols. Endavant.
Sí, el meu programa electoral, senyor Joaquim Colomer, no diu que tancaré la mesquita, diu que iniciarem els tràmits legals per intentar tancar la mesquita, com s'ha fet arreu d'Europa quan hi ha hagut processos de radicalització vinculats a actes terroristes. Vostè, a la sala de plens, quan jo li vaig retreure que concedissin la llicència d'obres a aquesta mesquita, se'n recorda de què em va respondre? Que havien seguit el mateix procediment que quan havien demanat permís a l'Associació de Sant Josep Obrer. Vostè creu que són comparables aquestes dues comunitats, quan una no ha fet res més que beneficiar els ripollesos i l'altra no ha fet res més que perjudicar-nos, situar-nos al mapa com a feu de l'islamisme radical, consentir prèdiques radicals dins el seu centre de culte, manar a la mort d'innocents a les Rambles de Barcelona? Vostè creu que mereixen el mateix tractament des de les institucions? Ja n'hi ha prou, si us plau. 17 segons. Bàsicament, senyora Orriols, quan es fa municipalisme es tracta amb persones, no es tracta amb diferents persones, sinó tots i totes tenen les mateixes oportunitats i les mateixes opcions. Si tots som iguals, senyor Colomer, si tots som iguals, li agrairia que també tingui respecte pels meus 503 votants, o és que ells no són iguals? 4 senyors. Senyor Colomer, si vol, si no, no cal. Tot el meu respecte a tots els votants. Senyora Orriols, vol afegir-hi alguna cosa més? Torn per la senyora Orriols, d'Aliança Catalana. Quin és el seu Ripoll de futur? Si nosaltres ens presentem per capgirar les coses, per redirigir els recursos cap allà on toca i per restituir l'honor de Ripoll, malmès i fet miques després dels atemptats del 17A i després de la gestió nefasta que en va fer l'administració ripollesa. Però sobretot ens presentem per dotar d'oportunitats al nostre jovent, per dotar d'atencions a la nostra gent gran i perquè tots plegats al capdavall puguem viure i desenvolupar-nos a casa nostra sense tenir por de sortir al carrer a determinades hores, sense tenir por de si ens entren a robar casa i sense tenir por de si en aquella cantonada algú li està venent drogues al nostre fill. Volem que els nostres carrers siguin nets, volem que hi hagi més contenidors, més recollides de brossa, cap femta de gos a damunt les voreres, cap guixada a les nostres parets. En definitiva, volem un Ripoll del que puguem sentir-nos orgullosos. Aliança Catalana és l'única garantia que els nostres recursos, que els nostres impostos s'invertiran en el benestar, confort i seguretat dels ripollesos i no pas en la promoció i subvenció de més immigració antioccidental. Ja n'hi ha prou d'aquest efecte crida que ens ha omplert els carrers de vels islàmics i de bandes llatines. Ja n'hi ha prou de permetre amb diners públics aquestes societats paral·leles que amenacen la seguretat, la convivència i la continuïtat del nostre poble. Volem que la senyora Maria pugui anar al caixer a treure tota sola els seus diners sense que ens li fumin estrabada i la tirin a terra. Volem que en Martí pugui anar a jugar a la plaça i al parc tranquil·lament, sense que un grup de marroquins el facin fora. Volem que en Pere, quan torni a casa, no es trobi el pany rebentat. En definitiva, volem que les institucions es posin al servei del ciutadà, que vetllin pels interessos del ciutadà i no pas que el castiguin amb impostos desmesurats i amb polítiques immigratòries del tot esbojarrades. No som aquí com la resta per contractar més educadors socials a costa del contribuent català, sinó que som aquí per sancionar i erradicar l'incivisme. Qui la fa, la paga, i la paga ell, no la paguem la resta de ripollesos com proposen les altres candidatures. Som aquí per auditar i controlar el cens, per evitar les astúcies de certs col·lectius a l'hora d'accedir a les ajudes socials i sobretot som aquí per deslliurar Ripoll d'aquest fanatisme islàmic que s'hi ha instal·lat gràcies al vistiplau i a la connivència de la resta de formacions polítiques. Qui vingui a treballar, a integrar-se, a contribuir positivament a la societat és benvingut. Qui vingui aquí a fomentar l'odi contra Occident, a viure de subsidis, a delinquir i a imposar-nos els seus costums primitius, se'n pot anar per on ha vingut, perquè els ripollesos ni l'hem de menester ni li volem. Sí, en referència al que ha comentat la senyora Orriols. Jo no sé, senyora Orriols, què considera com a immigrant. Jo no sé si a Ripoll hi viuen més de persones de 30 nacionalitats diferents. Vostè sempre es refereix als marroquins. Jo no sé si ho extén a altres nacionalitats o no. Tampoc no sé si els fills de les persones que han arribat es poden considerar immigrants o no, on posem la línia per decidir qui és i qui no. En tot cas,
jo de veritat que no acabo d'entendre aquests arguments que vostè dona. Perquè sap què passa? Sap això que comenta vostè del cordó sanitari, que tant li agrada fer-se de victimitzar-se? És que el fa vostè el cordó sanitari. Sap per què el fa vostè el cordó sanitari? Perquè vostè va en contra d'una part de la població de Ripoll. Aquesta gent són gent que viu a Ripoll, són ripollesos. I quan estigmatitza, quan fa fotos, quan les publica, quan assenyala, vostè fa el cordó sanitari. Vostè, quan utilitza el nom de Ripoll per interessos personals, vostè fa el cordó sanitari. Quan utilitza Ripoll per la seva carrera política, qui sap si algun dia per arribar al Parlament de Catalunya, que suposo que això és el que vostè voldria, doncs vostè fa el cordó sanitari. Vostè fa el cordó sanitari quan ha de borrar publicacions perquè ofenen o difonen dades de persones que són menors o que vostè no hauria de dir. I vostès, quan insulten els altres membres polítics, no només de l'Ajuntament de Ripoll, sinó de tot l'àmbit de Catalunya, vostès fan el cordó sanitari. Senyora Orriols, vol contestar per al·lusions? Sí. Després salto a vostè, Sí, en primer lloc a la senyora Manoli Vega, que diu que aplicarà tolerància zero amb l'incivisme. Fa anys que la CUP i les associacions vinculades a la CUP ens embruten les parets de la vila pel 8 de març. Sap quantes investigacions o quantes denúncies havia interposat el seu equip de govern abans que jo em queixés i li reclamés a la sala de plens? Zero. Zero denúncies i zero queixes pels seus actes incívics. I ara ens vol fer creure que hi haurà tolerància zero? Disculpi si no ens la creiem. Respecte a les paraules del senyor Vilaseca, Aliança Catalana no ataca a ningú pel seu origen, no ataca l'origen de les persones. El que ataca és l'actitud de les persones. Ataquem una ideologia político-religiosa que amenaça la nostra civilització i que qüestiona les nostres democràcies i les nostres lleis civils. Ser musulmà no és pertànyer a una raça diferent. Hi ha musulmans que tenen nacionalitat alemanya, hi ha musulmans de totes les nacionalitats. Per tant, no ataquem un origen concret, sinó que ataquem aquesta actitud marcadament antioccidental que atempta contra els drets i valors europeus. Respecte al nostre programa... Disculpi, senyor Orriols, si hi hagués una comunitat de jueus ortodoxos aquí a Ripoll, vostè diria el mateix? Evidentment, si posen en perill les nostres lleis civils, la nostra democràcia, atempten contra els drets de les nenes i les dones, com ho està fent la comunitat musulmana establerta a Ripoll, diria exactament el mateix. Deixi-m'ho posar en dubte, perquè vostè ja sap que ha fet diverses publicacions, diguéssim, amistoses amb la religió jueva, i vostè hi té una certa vinculació, i m'atreveixo a dir, i crec que queda demostrat, que les seves declaracions no es refereixen als immigrants en general, sinó que sempre es refereix a uns immigrants en concret. A aquells que atempten contra les democràcies occidentals. Li torno a repetir, no ataquem a les persones pel seu origen, sinó per la ideologia que professen i que amenaça i qüestiona les nostres lleis civils i les nostres democràcies. I referent al meu programa electoral, si em permeten, llegir alguns dels punts que hi consten. Hi ha un apartat d'atenció i transparència, perquè nosaltres fiscalitzarem el Consorci de Benestar Social i d'altres organismes i entitats que reben diners de l'Ajuntament de Ripoll i publicarem dades i informes exhaustius al màxim de transparents, perquè són els nostres impostos i volem saber a on van espetegar. Escurçarem i reduirem al màxim la burocràcia per estalviar despesa pública i per no marejar més el ciutadà. Eliminarem l'obligatorietat de la cita prèvia. Obrirem una oficina d'atenció al ciutadà a peu de carrer per apropar i facilitar el tracte entre els vilatans i l'administració. Comptarà amb despatxos tancats per atendre amb confidencialitat i garanties els requeriments ciutadans. Augmentarem els recursos i efectius de la policia local per prevenir la criminalitat i ens personarem com a acusació particular en aquells casos d'ocupació il·legal de propietat privada, de robatori a domicili o d'agressió comesos a Ripoll o contra els ripollesos. I aprofito aquest punt precisament per retreure-li al senyor Vilaseca, que és el candidat d'una formació política que arreu de Catalunya atia els delinqüents a que entrin i ocupin il·legalment les propietats privades de persones honrades que han pagat les seves hipoteques
discoteques. Ja ha tancat bé el pany de casa seu, senyor Vilaseca, no sigui que quan torni a casa es trobi uns visitants, perquè si es troba els visitants, el seu partit no farà costat al propietari, farà costat als ocupes il·legals. Nosaltres no farem mai costat a l'ocupació il·legal. Sap què passa? Que no tenia cap mena de dubte que vostè, si hagués pogut, la setmana passada, s'hagués manifestat al costat de Vox a la plaça Bonanova a Barcelona. I tant, i tant. Permetin que recondueixi una mica el debat. Sobre el cordó sanitari, i vist que és el moment de la senyora Orriols, dir que aquest cordó només li ha interessat a vostè, com han dit la resta de grups. En aquest cas, com li he dit abans, li hem votat alguna cosa fins i tot a favor i veig que amb el proper programa coincidim en alguna cosa, com pot ser reduir la burocràcia, que això no ho podrem fer, però si podrem ajudar a que la gent, ajudar-los en aquesta burocràcia. També tenim aquesta idea de baixar a peu de carrer l'oficina d'atenció a la ciutadania, però fins aquí. Quan ja parlem d'altres coses que atempten contra drets humans bàsics, doncs nosaltres no hi podem ser. Vostè ha arribat a l'Ajuntament de Ripoll no per restablir cap convivència que estigués trencada, sinó precisament per trencar-la. Vostè es baralla absolutament amb tothom amb qui està. Es va barallar amb el Front Nacional de Catalunya, es va barallar amb la seva número 2, la senyora Fina Guix, es va barallar amb totes les persones que hi ha en aquest Ajuntament. Perdoni, la senyora Fina Guix és entre el públic i li pot notificar que no ens hem barallat en cap moment, eh? És igual, va sortir del seu grup. Uita. D'acord, però va sortir del seu grup. Per al·lusions, per al·lusions. Em deixa acabar el meu... Prou mentides, sisplau, prou joc brut. Senyora Orriols, sisplau, senyora Fina Guix. La senyora Fina Guix és aquí. D'acord, no es van barallar. Perquè tothom ho sàpiga perquè no l'hem pogut enfocar. Senyora Pérez. No es devien barallar, però va sortir del seu grup. Van sortir del seu grup una sèrie de membres que anaven a anar a la seva llista. Una notícia de Corissa. No sé si és real o no, però els altres ho van poder veure. Havia de fer una llista també a Girona i no l'ha acabat fent. I falta el respecte a tots i cadascun de les persones que estem al consistori amb vostè. Per tant, no digui que vostè vindrà a cosir res, perquè l'únic que farà serà descosir i trencar la convivència. Ho dic perquè és la persona que en aquests moments té menys temps, si vol gestionar-se el seu temps d'actuació. Senyora Vega. Sí, només una cosa per la senyora Orriols. La veritat és que ho veiem, que té una obsessió contra un col·lectiu. Fomenta l'odi i la crispació. I hi ha moltes coses que del que diu la meitat... Però no li permeto, perquè aquí l'únic que ha fomentat l'odi és la mesquita de Ripoll que vostès van autoritzar i van donar la llicència d'obres. Ells són els que han fomentat odi a la nostra vila, no pas jo. Està fent campanya en aquest sentit fa 4 anys. Nosaltres ara fa 15 dies que estem... És el que voldria, passar pàgina. Hi ha víctimes mortals, ho sap, oi? Però vostè vol passar pàgina, fer veure que no ha passat res. Doncs sí que ha passat, sí que ha passat. Jo crec que, a més a més, jo crec que del que diu, la meitat no és veritat i la meitat des de Ripoll no es pot fer res. S'ha equivocat de debat i possiblement hauria d'estar en un altre lloc per fer aquest tipus de debat. I senyora Orriols, i li demano, sisplau, deixi d'estigmatitzar, de criminalitzar, i no pot ser que faci una associació d'idees que és que les persones musulmanes són totes jihadistes, igual que totes les persones cristianes no són inquisidores. És que està fent aquesta tipologia de comparació. Les persones són persones i totes es mereixen respecte i n'hi ha moltes tipologies, maneres de fer, de ser, i home, sisplau, una mica respecte també per les persones que venen aquí a aquest país, es guanyen la vida, intenten treballar, intenten aprendre el català, intenten integrar-se, perquè realment aquestes actituds de fomentar la discriminació és que no ajuden amb res. I a la política venim a intentar millorar la qualitat de la vida de la gent, no a generar crispació, a generar conflictivitat social. De veritat que, sisplau, li demano,
canvi d'actitud i veurà com podem començar a parlar de tot, però deixi de criminalitzar i estigmatitzar les persones, sisplau. Si és surrealista sentir parlar el candidat de la CUP, el partit de les ocupacions il·legals, parlant de seguretat, que és perquè els ocupes no prenguin mal quan entrin per la finestra. Tinc 50 segons i m'agradaria molt respondre a totes les difamacions i totes les mentides que s'han dit aquí, però comprendran que el temps s'esgota i m'agradaria citar un parell més de les propostes que portem al programa electoral. En el terme de la gent gran instaurarem un menú econòmic i a domicili per a tots els jubilats o persones que acreditin un grau d'invalidesa o una malaltia greu i degenerativa per garantir-los un àpat digne. Ampliarem el servei de neteja i col·locarem més contenidors i farem més recollides de brossa per evitar aquesta imatge de deixadesa i de brutícia dels darrers anys. Censarem els gossos i implantarem un sistema d'identificació de femtes a través de l'ADN per poder multar els amos que no les recullen. I obrirem un alberg de titularitat pública per acollir grups, escoltes i famílies que vulguin visitar la nostra vila. Pot fer-ho. Sap què fa l'extrema dreta? L'extrema dreta el que fa és posar damunt de la taula un tema que no existeix. I no existeix perquè el senyor Creixans ja li va dir un dia: quants habitatges hi ha ocupats a Ripoll, senyora Orriols? Es nota que no és el seu, perquè si fos el seu poder no li farien res els percentatges. Em pot respondre, si us plau, quants habitatges hi ha ocupats a Ripoll? No ho puc saber ara mateix, no ho sé. 4 de 5.900 habitatges. O sigui que els que estan interessats, sap que això creix, no? el que estan interessats en posar aquest tema sobre la taula són vostès. Ahir el CIS va publicar una enquesta en què deia quines eren les preocupacions dels ciutadans. I sap quina era la posició de la preocupació de les ocupacions? La última. Tothom? Seguiré amb el que deia el senyor Vilaseca i només una pregunta. D'aquests 4 pisos ocupats, sap si són de persones concretes, de grans tenidors o de bancs? Perquè els bancs tampoc es preocupen gaire per les persones. Segueixo. El que és surrealista també és que vostè votés en contra d'aquella moció del 20 d'octubre de l'any 2020, que li estic dient, en què demanaven més seguretat, en què intentaven fer tot el que vostè després ara proposa. Per tant, no ens parli de surrealisme. Torn per la senyora Sílvia Orriols, d'Aliança Catalana. Aquella és la seva càmera. Jo us demano que comprengueu la urgència i la transcendència d'aquest moment, perquè no hi haurà caps altres eleccions fins d'aquí 4 anys i amb 4 anys més d'aquest desgovern la situació de Ripoll serà absolutament irreversible. Us demano que no voteu el candidat que us cau bé, que és parent vostre o que treballa amb vosaltres, sinó que voteu a qui ha parlat clar i català, a qui està disposat a anar a l'arrel del problema i a qui des del minut zero ha defensat els vostres drets i interessos. Us demano que no em deixeu sola, que em feu costat i que plegats fem un cordó sanitari a tota aquesta casta política que per protegir interessos particulars ha sacrificat a tot un poble, el nostre poble. Siguem el bressol i l'esperança de Catalunya. Salvem Ripoll amb Aliança Catalana. Gràcies, senyora Orriols. Doncs les 6 maneres de veure Ripoll. 6 Ripolls per un futur, suposem, que molt millor. Que tinguin molta sort tots i que al final qui guanyi sigui Ripoll. Gràcies.